de paraules, de col·loqui, que conduirà el Carles, que té molt millor vista que no pas jo. Intervencions? Ahí tengo l'Hermini. Per cert, aprofito per saludar-te perquè abans m'he despistat, ja dic que tinc una vista fatal i ara que t'he vist bé, m'he de recordar de saludar l'Hermini. Estàs saludat sense prejudici de que després farem un xoc de mans. Per la Mari, ara en principi, que és la que ha donat els resultats de l'estudi. Les diferències, sobretot, entre els interns sense discapacitat intel·lectual i els que estaven amb discapacitat intel·lectual en el DAE. El DAE dit que és un entorn molt més agradable, molt més atès. A què obeeixen, si teniu alguna resposta a això? Perquè em costa d'entendre, perquè l'entorn és molt millor, potser obeeix a les dificultats intel·lectuals dels propis interns o n'hi ha altres elements? Bé, no és una dada que haguem estudiat en profunditat, però sí que pensem que el fet de ser discapacitats fa que el seu nivell de qualitat de vida en algunes coses sigui inferior, sigui percebut com a inferior. Pensem que, no sé si recordeu, alguna de les dimensions de qualitat de vida era, per exemple, els drets, o tenen a veure amb... amb el benestar emocional, amb coses que pensem que van més vinculades també amb les característiques pròpies dels discapacitats. No. Aquest instrument no té apartat de percepció subjectiva. De fet, les persones que ho apliquen o que ho contesten són els professionals que coneixen com és el funcionament del dia a dia dels interns i la seva manera de respondre. Cap intervenció més? Professor Andrés Puello. Sí, només era continuar una mica, perquè potser aquest protocol de benestar que nosaltres vam utilitzar pels cercles és realment un... Jo quan ho vaig descobrir em va semblar una cosa especialment sorprenent, perquè es diu GenCat perquè el va promoure la Generalitat de Catalunya, i quan ho vam utilitzar o quan ho vam preparar, que passa que la mostra és superpetita, ens va qüestionar un tema que era qui qualificava. Potser això val la pena explicar una mica i quins problemes heu trobat, perquè clar, per una banda, qui qualifica és un observador que coneix la persona, perquè ells no poden respondre de forma, diguem-ne, autoinformada. I aquest tema, si pots explicar una mica més i com veieu, perquè la idea d'aplicar-ho a població penitenciària penso que és especialment interessant. De fet, l'eina que avalua, no?, que el que recull és la qualitat de vida del servei o de la unitat, és complementada pels professionals que en funció de com se situa aquella interna o aquella persona en relació a aquell servei. Nosaltres sí que des del treball que hem fet, i per això apuntàvem a les recomanacions una en aquest sentit, cap a l'entrenament de les persones, no? Perquè clar, pensem que les persones que treballaven, les persones dels professionals del DINCAT que treballen diàriament amb discapacitats i tenen experiència en aquest camp, estan molt més entrenats a omplir aquesta eina que a lo millor altres professionals del medi penitenciari, val? Aleshores, totes aquestes variables poden influenciar les dades recollides a través d'aquesta eina. I amb això, per això, també ho enfocàvem una mica la necessitat de conèixer bé, no?, el concepte de qualitat de vida per als discapacitats i conèixer també la població atesa. Perdoneu,
Clar, per això també nosaltres no vam poder anar nosaltres directament a recollir les dades, sinó que les vam haver de demanar als educadors que treballen diàriament amb els interns, que són els que coneixen, perquè clar, no tenia sentit que anéssim nosaltres a puntuar a algú que no coneixem. Llavors, clar, necessitàvem dels professionals que els coneixien. Sí, sí, clar, és un requisit que has de conèixer l'intern, sí. La persona per la qual avaluàs. Agraïm-vos abans de tot a tots els que heu intervingut i els que heu intervingut en la creació d'aquesta unitat, més que res perquè l'heu donat i l'esteu donat a través de la investigació i d'aquesta intervenció visibilitat a un problema que els que treballem des de fa anys a presó coneixem, no diré que molt bé, però sí molt extensament. I d'aquí ve, la meva pregunta no és gaire tècnica ni és per la responsable d'investigació, sinó és més bé de gestió, per tant anirà adreçada al Carles Soler. I la pregunta és molt senzilla perquè ja l'han fet elles. I ara què? Contextualitzo. Jo, perquè no el coneixeu, sou director d'una escola, l'escola Lledoners, i nosaltres estem aquí, hi ha diversos professionals, estem molt, molt preocupats, molt concernits per l'alt índex de problemes d'aprenentatge greus, seriosos, que ens trobem. Què es passa? No tenim mecanismes ni ajuda ni de diagnosi, en primer lloc. De fet aniria a les dues preguntes de l'extrem de la vostra conclusió, avaluació i acompanyament i formació als professionals. No sabem per on agafar-lo, el Departament d'Ensenyament en Adults no acompanya i sobretot molt pocs recursos, i des de justícia i des del centre ens trobem que els professionals estan adreçats a altres llocs, els pedagogs estan dedicats a altres coses. Bueno, manifesta un problema que en el nostre cas no és aquest exactament, però que també inclou aquest. Com podem arribar al que estem fent, ja estem fent, nosaltres estem fent tot. Tenim grups d'educació especial muntats, hem anat seleccionant personal d'educació especial, però ens falta la primera de les fitxes i l'última, que són les més importants, saber en què treballem i saber treballar. Jo no en sé, conec que tinc un problema, però no sé com abordar-lo. I és un crit i és una pregunta. I ara que hi ha persones amb un dèficit tan greu, i d'altres que no arriben aquí però que també el tenen i que estan als patis, no poden entrar en unitats especialitzades. Gràcies. Bueno, no m'esperava jo contestar preguntes avui, però cap problema. Intentaré ser breu perquè penso que el protagonisme l'han de tenir els que presenten avui, però estic d'acord amb tu amb que un dels aspectes més difícils o més pocs desenvolupats és la part de diagnòstic de segons quines problemàtiques. Hem vist que passava amb discapacitats intel·lectuals i del desenvolupament. Ens va passar quan vam estudiar la població psiquiàtrica. És difícil tenir un cens de persones amb trastorns psiquiàtrics i amb altres problemàtiques. Jo penso que, i ara què? Que era la pregunta. Jo penso que ara hem de seguir treballant de la forma que hem estat treballant i intensificant més. Per això, anant concretament al camp de la discapacitat intel·lectual, penso que una de les coses bones que s'ha fet i que s'han fet, ja des de fa uns anys és, a part de la creació evidentment del DAEDIT, és l'elaboració d'una escala de cribatge que serveix als professionals per estructurar una primera avaluació de persones amb possibilitats de discapacitat d'aquest tipus i estructurar un circuit que pugui servir per preparar les valoracions ja més especialitzades en els llocs on s'han de fer, en aquest cas, en el cas de la discapacitat intel·lectual. Aquest tipus de treball, creant eines pels professionals que puguin utilitzar, que siguin pràctiques, que siguin fàcils d'utilitzar, i amb el suport d'especialistes, jo penso que és la línia de treball, la línia que no és d'ara, sinó que ja fa temps, però en el cas, avui tenim un exemple molt representatiu. Penso que problemàtiques com la que tu manifestes o altres problemàtiques, la forma de treballar és aquesta. Esperem que entre tots puguem seguir treballant en aquesta línia. No cap més. Si permeteu, aprofito les vostres intervencions per fer un comentari que tenia pensat quan he vist una de les afirmacions darreres de la Marian al parlar de les propostes i que era intensificar els mitjans de diagnòstic de les dificultats o les discapacitats intel·lectuals per tenir un més gran coneixement de la població. No lliga tant però en el que tu dies, però d'alguna manera va.
La meva opinió és que hem d'anar amb molta cura, hem d'anar amb molt de compte. Això no significa que no s'hagin de fer les coses, sinó que hem de tenir alguns principis molt clars. Primer principi, els psicòlegs en general, i jo puc parlar perquè ho soc encara que sigui un psicòleg dolent, és que tenim una tendència poc controlada a l'etiquetatge. I a més, a l'etiquetatge negatiu. Vull dir, allò que d'alguna manera té la naturalesa de trastorn, de conflicte, de discapacitat o el que vulguis. I a partir d'aquí ho muntem tot. El saber no és pas dolent. Per tant, el conèixer la realitat de les persones i també aquelles persones que tenen discapacitat intel·lectual no és pas dolent. El que pot ser dolent és el que fem després amb aquest coneixement. Des del meu punt de vista com a psicòleg i com a educador, la gent no està si és un discapacitat o no. És si amb discapacitat o sense. Sent estranger o no estranger. Sent alt o sent baix. Sent jove o sent gran. És capaç de tenir un nivell d'adaptació al medi normal raonable. I si aquest raonabilitat que és definible existeix, tot el que sigui separat del medi normal, tot el que sigui desnormalitzar, encara que pugui comportar per part d'observadors una aparença d'una millor qualitat de vida, ho hem de mirar amb molta atenció. Si un mira l'èxit de les cesàries que es fan a l'hora de tenir un part, són útils i totes surten bé pràcticament. Poques dones moren avui en dia en una intervenció de cesària. Ens passa el mateix en els trasplantaments. Però els metges, quan veuen un cor que no funciona del tot, diuen, escolta, que el trasplantin. Intenten que aquest cor, que encara funcioni, continuï funcionant. I el trasplantament és l'últim recurs. I la cesària és l'últim recurs. I en l'educació, en concret, parlo més del món d'adults, que jo he treballat menys que no en el món dels nens i dels joves, és també un últim recurs. I hem treballat des de fa molts anys en tot el que és la pedagogia catalana per no etiquetar i separar de l'aula normal i ordinària, més que quan no queda més remei, com en el cas del trasplantament. Per tant, el meu consell, que no sé si és encertat o no, però que ho he de dir, és que hem d'anar amb molt de compte. Primera. Segona. Aquest etiquetatge negatiu és fatal, perquè centra tota l'atenció i tot el tractament en el nucli de la discapacitat, en el nucli del problema. I en la major part dels casos, si allò no és essencial, ens equivoquem. Hem de començar a ser capaços de detectar els punts forts, les fortaleses de les persones i treballar directament les fortaleses i no pas en les febleses. A mi ningú aconseguirà rebaixar-me l'edat que tinc. Dius que la llaverna deia que és molt gran. Doncs escolta, si això és un defecte ho tenim fotut perquè no hi ha forma humana de fer-me més jove. Però encara tinc alguna força. I disculpeu la referència personal. Per tant, sense fer crítica de cap manera a les qüestions, jo em veig, com dieu, amb el cor, des de la confiança que estaria entre companys, de marcar aquest tipus d'accent. Vigilant en l'etiquetatge com un element fonamental de classificació. La psicologia nord-americana ha fet autèntiques barbaritats amb aquest sistema. Sistemes d'integració, sistemes de la barrella, menys separació, els joves per aquí, els nens per acá, els que tenen síndrome d'atenció dispersa, els altres i el de la moto, i fent una societat quadriculada que no funciona. Això no significa no tenir en compte els problemes, però el principi principal és preservar, mantenir i cuidar la integrabilitat en un espai normal. I la segona, des d'un punt de vista de treball, amb totes les dificultats que comporta, no tant fixar l'accent en els problemes o les dificultats o els dèficits, com en totes aquelles fortaleses que tingui la persona. Disculpeu. Jo, si em permeteu, afegir només una idea, perquè estic molt d'acord amb el que acaba de dir el Xavier Hernández. Jo afegiria una idea que consisteix en destacar una de les conclusions de l'estudi que acabem d'escoltar, que és valdria la pena fer avaluacions de la qualitat de vida abans i després del DAEDIT. És a dir, a part d'anar amb molta cura, que penso que s'ha d'anar amb molta cura pel que fa a les avaluacions que poden etiquetar, jo penso que hem de promocionar i hem de potenciar molt aquelles avaluacions que són avaluacions dinàmiques, funcionals i relacionades amb la intervenció.
És a dir, l'avaluació de la qualitat de vida ens dona informació sobre una sèrie de dimensions que tenen una relació directa amb què està passant amb la vida d'aquesta persona i que es pot veure afectat pel que fem amb ella, i després que ens pot marcar els objectius d'intervenció i ens pot dir després si realment hem aconseguit produir canvis, que en definitiva és del que es tracta amb el treball que fem. No? Llavors jo ressaltaria aquesta conclusió de la investigació. Manel Capdevila. Hola. Jo la faria més, com que la vostra investigació la conec una mica, Antoni i Jordi, que ens comentéssiu. He vist que en el llistat de persones que estan avui a la sala hi ha força estudiants. Potser no tothom coneix el dia a dia, la quotidianitat, el funcionament del DAEDIT. Si poguéssiu molt ràpidament explicar com és la quotidianitat d'un dia, d'una setmana en la qual treballeu. I per un altre costat, la segona pregunta que us voldria fer, com fan els periodistes esportius, que sempre en fan dues en lloc d'una, heu donat unes xifres que, pel que coneix el tema de la conflictivitat de presons, la conflictivitat és alta, és molt alta, en referència a el que serien altres. En canvi, la qualitat de vida és bona i funcioneu i sembla que estigueu contents. Per tant, quin és el truc per aconseguir que hi hagi aquesta dinàmica? Gràcies. Situo una mica la primera pregunta en quant a un dia a dia en un departament com el DAE. Nosaltres tenim uns horaris que respectem de funcionament generals del centre. Llavors ells s'aixequen a 7:45 del matí, es fa un recompte, els funcionaris fan un recompte. Des d'aquell moment fins a les 10 del matí fem una tasca de treball de seguiment per part dels funcionaris i de valoració de l'estat de neteja individual, l'estat de neteja de les instal·lacions, es fa l'esmorzar, poden anar-se a dutxar, bueno, fins a les 10 del matí, que es fa una revisió dels espais i de les persones. Ens trobem moltes persones amb unes greus dificultats d'higiene personal i d'higiene dels espais. Vull dir, llavors, aquí es fa una intervenció molt directa. A vegades, quan el funcionari topa amb un problema amb això, ho traspassa a l'equip de tractament i normalment és l'educador qui es fa càrrec ja d'aquesta situació més greu i fa un seguiment molt més específic amb una persona en concret. Normalment de 10 a 1 tenim unes franges on hi ha activitats. Això no vol dir que entre les 10 i la 1 estiguin tots ocupats, sinó que tenen franges d'activitats, se'ls ha marcat a cadascú un pla de treball on se'ls hi marca activitats obligatòries i ells s'han posat una sèrie d'activitats voluntàries on participaran, de 10 a 1. A la 1 fan el dinar, fan neteja d'espais comuns en aquell post-dinar, de 1:45 aproximadament fins a les 2 fan una neteja dels espais comuns. Abans era una franja que tenia de lliure disposició per ells, que tenien obert i estaven fent la seva vida i a petició de la nostra població ens van demanar, si us plau, que tanquessin, que preferien fer un període de repòs de migdiada i de més, i el vam aplicar perquè se'ns havien produït molts robatoris. És una població que té moltes carències a l'hora de tenir uns mínims, i llavors moltes vegades entraven en espais que no eren els seus i s'enduien tabac, claus on poder fer compres, etc. Llavors, a petició de la gran majoria del grup, van fer cas i tenen aquell espai de descans i tal. Cap a les 3:45 s'inicia una franja d'activitat escolar de 3:45 a 4:45. A 4:45 és l'hora d'obertura general, i fins a 8:15 tenen 3 hores més amb activitat. A 8:15 es fa el sopar, a les 8 es fa la neteja dels espais
comuns i a les 9 de la nit tenen recompte. Tenen el recompte i tancament de les habitacions del vespre. Tenen franges autogestionades on poden anar a fer exercici o també on mantenen entrevistes amb diversos professionals. Entrevistes no amb espai reglat, sinó entrevistes que es van produint de seguiment amb diversos professionals. Normalment un dia de la seva vida és així. Sobre el... Bé, això ho hem comentat abans. Hem parlat abans de que feien esportives. A veure, primer, nosaltres dins dels espais del DAE hi ha un pati d'esports. Allà hi ha una pista petita de futbol sala bàsquet o handball on poden fer activitat. Hi ha diversa gent que li agrada jugar al futbol, bàsicament. Llavors, sé que aquest matí que hem tingut una reunió d'equip, juntament amb un funcionari han organitzat una activitat que ha sigut un partit de futbol. Això ha sortit espontàniament. Llavors, poden fer esport d'aquesta manera. Tenen un gimnàs amb diverses màquines on poden fer l'esport de manera autogestionada. I després tenim una col·laboració de la Fundació Autònoma Solidària de la Universitat Autònoma de Barcelona que venen els dissabtes al matí a fer una franja d'esport. A part, hi ha dues persones en el departament que són interns del centre penitenciari que no tenen discapacitat intel·lectual, que ells com a lloc de treball estan en el DAE perquè col·laboren amb organitzar el tema de neteja, amb organitzar el tema de repartiment de menjar i de més, i una d'aquestes persones també fomenta l'activitat esportiva a petició nostra. Bueno, hem fet, sí, em recordo el Toni, hem fet durant 2 anys seguits un programa de piscina a la Roca del Vallès amb la col·laboració del capellà del centre, que ell a través de l'organització Express Quatre Camins ens ha facilitat entrades amb un grup d'interns durant 4 setmanes per poder fer una activitat de piscina, activitat que ningú d'ells havia fet anteriorment. Sobre la conflictivitat, que jo crec que és un element que en major o menor grau és natural, diguem-ne, del medi en el qual treballem, i per tant és una qüestió, una variable sempre present. Jo crec que el problema fonamental de vegades no és que existeixin conflictes, sinó la sensació de pèrdua de control. I aquesta és sempre una variable que a nosaltres ens va preocupar molt des del principi perquè era un tema molt sensible. Vull dir, el que no volíem era que la unitat esdevingués un punt de conflicte, de conflictivitat, i que fos percebut d'aquesta manera pels altres interns i per la pròpia plantilla. Per tant, jo crec que, malgrat tenim en referència poder una conflictivitat major, jo crec que tenim una elevada sensació de control. I aquesta és una variable que ens ajuda molt a gestionar la unitat. Perquè, clar, ens permet fer coses que en altres llocs no faríem. Coses com treure un intern en un moment determinat, fer un aïllament provisional i retornar-lo a la pròpia unitat en un termini molt breu, o coses com fer que un intern sigui expulsat uns dies i retorni a la unitat, o fer coses com darrerament hem fet, que és progressar un intern de primer grau i traslladar-lo directament a la unitat. Coses que són poc comunes, però que jo crec que tenen molt a veure amb aquesta sensació de control que, com dic, és una variable molt rellevant en el sistema i especialment a la unitat. O sigui que aquesta és l'impacte. Bueno, evidentment, sempre seria millor que la conflictivitat fos més baixa, però crec que no s'afecta especialment la vida quotidiana. I això és un element de valor. En quant a la conflictivitat, potser que val la pena comparar una mica dades. Les dades del centre és que, bueno, ells acaben de dir que estaven parlant de 19 expedients. El centre penitenciari de Quatre Camins l'any passat va haver 1.700 expedients. Aquesta unitat, 19. En dos anys. Clar, evidentment, els números ja ho diuen tot.
Sí que bàsicament, ja deia, nosaltres treballem amb el que són fets positius i fets negatius. Són notificacions sobre situacions que volem que segueixin produint, fets positius, o sobre situacions que volem extingir, fets negatius. Sí. Una consideració en línia del que deia el director de Quatre Camins és els efectes col·laterals que aquesta pròpia experiència pot representar més enllà del valor que té pels seus usuaris i per al propi projecte. I és l'efecte secundari de pacificació de l'entorn penitenciari en general, perquè si tenim 30 persones en un entorn més pacificador que protagonitzen de mitjana 10 expedients o 12 a l'any, quan en podríem protagonitzar 300, doncs pacifiquen les altres àrees també, no? Per tant, ajuda a la convivència global del conjunt de l'organització, i això potser dintre de l'àmbit de la investigació, si tingués un seguiment en el futur, poder valdria la pena. Després, una altra dada que he trobat molt significativa, que potser l'he agafat al vol i no té més importància, i és que dèieu a la investigació que el 90% de la mostra era reincident, no era la primera vegada que entrava a presó, i en Jordi ens comentava que de moment la gent que havia sortit no havia comès cap delicte com no siguessin intrínsecs, és a dir, quebrantaments de permisos sense, diríem, víctima social. Que això també és un valor afegit per la societat o per la nostra missió d'evitar la reincidència i el patiment social. Dues consideracions i ara la pregunta. Que no, és a dir, el projecte respost a les expectatives que teníeu com a visió abans de començar, agafant la inèrcia del DAE, de les toxicomanies. I dos, heu tingut una bona receptivitat en el conjunt del sistema penitenciari quan heu presentat el producte? I tres, aneu al ritme que plantejàveu, aneu més apretats, aneu dosificant, teniu llista d'espera, una mica com ha estat l'estratègia d'obertura? A nivell d'expectatives sobre l'obertura, jo diria que ha estat superior a la que jo personalment esperava. Jo m'esperava més dificultats en la gestió del dia a dia. No? Per tant, en aquest sentit, millor. Haig de dir, nosaltres treballem, jo diria, no diria estretament, sinó que jo diria al mateix nivell amb professionals de DINCAT, val? I llavors ells no són una institució que ens dona suport, ells són uns membres, uns professionals que estan integrats amb nosaltres, vull dir, per tant estem en un mateix nivell de feina, sabent que ells són una institució externa i que nosaltres som personal de justícia. Per tant, jo penso que l'expectativa per mi millor de la que podia pensar en un principi, perquè el meu coneixement sobre persones amb discapacitat intel·lectual era molt parcial. Val? En aquests moments tinc una visió molt més global. Després, diríem, jo sí que volia apuntar, Antoni ha fet referència, hi ha hagut un cas d'una persona que sortint d'una unitat de primer grau s'ha integrat en el DAE, això era una demanda de l'equip directiu del centre penitenciari, per intentar trencar un mecanisme de funcionament d'un senyor, que era mòdul 1, mòdul 2, em busco problemes, DERT. DERT en primer grau, surto, mòdul 2, mòdul 1, em segueixo buscant problemes, DERT. I portava aquesta roda des de feia 2, 3, 4 anys, vull dir, llavors l'equip directiu de Quatre Camins ens diu, mirem la possibilitat, parlem amb direcció general autoritzen aquest pas i fem un procediment excepcional. I està funcionant molt bé. Aquesta persona amb els 3 mesos aproximadament que porta la unitat no ha causat cap problema a dia d'avui objectivament. Consideracions 2 i 3, que m'he perdut. Va. No, la segona pregunta... L'acollida en els altres centres. A veure, hem estat fent presentació del programa amb diversos centres penitenciaris. Ens hem quedat a mitges, hem de continuar. L'acollida en els altres centres ha estat molt bona. Ha estat molt bona. Les derivacions van rajant.
els professionals adapten molt bé les consideracions que es fan. A vegades ha costat una mica perquè hi ha procediments estancs en determinats centres que sempre han funcionat així, costa molt de dir-los, iep, mireu-vos que hi ha un pla funcional que fa que funcioni de manera diferent. Val? Però aquí tenim la unitat del Jordi, que dona suport i que està sempre, va sempre no al nostre costat, sinó per davant nostre. Sempre estan allà davant nostre donant la cara. Val? Hem de continuar amb altres centres penitenciaris. Hi havia una tercera, que era? La llista d'espera. Llista d'espera actualment no en tenim. Val? Actualment ja dic, tenim 30 persones, dues més pendents d'ingrés, que han de venir Brianzo i Centre Penitenciari de Joves, i no hem arribat a tenir en cap moment llista d'espera. Aquí sí que jo dic que no hem arribat al número que jo volia arribar de persones internes amb discapacitat. Jo volia arribar a les 36-38 persones, no ho he aconseguit encara. Ens hem quedat amb 34-35. Queda temps per dues preguntes més. Una està aquí al final. Hola, buenas tardes. Voy a formular la pregunta en castellano. Mi disculpa, todavía no aprendo bien catalán. Pero una duda para la investigadora. Me llama la atención que no se haya considerado como variable el tema de la victimización en el contexto intrapenitenciario. Anteayer o esta semana leía un informe, dos publicaciones que se publicaron a propósito de sondeos de victimización en unas prisiones en Andalucía. Y la verdad es que en el contexto intrapenitenciario, en el caso de las agresiones tanto físicas como sexuales, las personas que sufren de discapacidad mental tienen entre 3 y 4 veces más posibilidad de ser victimizados que las que no adolecen de estos problemas. Entonces, me llama la atención que para efectos de sondear la calidad de vida no se haya incorporado esa información o si está pendiente en una investigación para hacer una investigación posterior o cómo, porque creo que es un elemento importante para poner en relación sobre este tema. Sí, sí. Gracias por la pregunta, porque ciertamente es un dato que es muy relevante, pero también es verdad que nosotras teníamos dificultad para llegar a obtenerla de manera directa y de manera fidedigna, porque no es una información que se suela recoger y que quede registrada en el SIPCE, que es el instrumento que hemos utilizado nosotros, el sistema informático penitenciario catalán, que es donde se recogen habitualmente los datos. Entonces, nosotros sí que somos conocedores de esta realidad, pero no, es verdad que no la hemos registrado y quizás sería muy interesante hacer algún estudio al respecto, por supuesto. Una última pregunta, ¿algo? Pues aquí. Bueno, en primer lloc, felicitar els ponents. El Jordi, bueno, ja sap que a mi des del principi hem estat en bona disposició, malgrat es vam enterar a l'última hora que feien un projecte així, no ens havíem enterat, jo treballo psiquiatria a Quatre Camins. Jo sé que el Jordi no ho dirà, perquè és molt modest, però vam tindre una visita d'uns psiquiatres, uns psicòlegs forenses, especialistes en discapacitat intel·lectual, i realment va felicitar aquesta unitat de com funcionava i de com estava, i es van donar compte que malgrat estiguéssim molt lluny teníem molts problemes en comú i similars, i això no ho diria ell, però per això us ho dic jo, que penso que és un motiu d'orgull que també en uns altres jocs se li ha reconegut el que estan fent. No, li van felicitar amb ell perquè bàsicament ell va ser el que va d'això. Jo que sí que una pregunta que us volia fer als dos grups que han presentat és: tu parlaves d'estrangers de l'1,9%, un estranger, em sembla que havíeu tingut i tal. Clar, això es crea una mica d'atenció, realment crea d'atenció, perquè sabeu que els presons tenim molta gent estrangera. Nosaltres a psiquiatria amb discapacitat tenim un 10%, un 12%. Les dates que deien abans, la població espanyola, en un estudi fet fa uns quants anys, era el 3,7% de discapacitat, un estudi que va participar també Quatre Camins, sortia un 3%
de persones amb discapacitat intel·lectual i si afegíem els límits era un 11%. O sigui que era és un grup ja potent, per dir-ho així. Perquè només es mira a vegades els pacients que estan amb discapacitat clara, però aquests que són límits moltes vegades funcionalment funcionen com alguns discapacitats. I jo, la pregunta era aquesta, bàsicament. Si, per què penses que n'hi ha una tassa tan baixa d'immigrants al DAE, que jo suposo que és, la meva explicació és pel tema que no tenen accés a les valoracions i a una sèrie de coses, i això és un problema que ens trobem, com els de les mesures de seguretat, que algú que té una mesura de seguretat per discapacitat no pot anar a un lloc de discapacitat, precisament, aquest és un dels problemes que ens trobem. I a nivell metodològic, vosaltres comparàveu amb una residència fora de l'àmbit penitenciari, el perfil de pacients, perquè a presons bàsicament tenim trastorns, discapacitat intel·lectual lleu, vull dir, no tenim moderats ni greus. Si aquest perfil també era el mateix amb això, perquè normalment són més variats en els centres de discapacitats de la comunitat, i llavors, clar, és impossible comparar-los, perquè si algú té una discapacitat més moderada, normalment la qualitat de vida és una mica més baixa. El tema era aquest. Jo penso que també per a l'hora de comparar és difícil. I clar, el problema amb la eina que s'utilitza és que no és comparable amb res. O sigui, no és comparable amb res només en Catalunya. Vull dir, no les podem comparar amb ningú altre lloc. Llavors fa difícil la comparació del que estem fent amb uns estudis realitzats en uns altres llocs de qualitat de vida, que es podria donar una visió més àmplia i més d'això. Ja està. Sí, gràcies pel primer comentari. Sí, vam tenir aquella visita i va ser una visita molt entranyable. A veure, en quant a estrangers haig de dir, d'aquí poquet tindrem el segon. I ens haurem doblat. Per tant, millorarem. És una persona que ens ha de venir de Centre Penitenciari de Joves de Barcelona. Val? És un estranger sense vinculació. A veure, després, si haig de dir, un dels punts que nosaltres hem valorat febles nostres és que des del primer moment un dels criteris d'accés en el departament va ser que fossin persones que tinguessin el certificat oficial de disminució. Llavors, amb determinats estrangers sense residència, sense permís, són persones que no tenen accés aquí. Després, hi ha un element que des del principi ens va posar en mans d'INCAT, i és que moltes de les derivacions que es fan des d'equips de tractament no són persones amb discapacitat. Hi ha molta confusió tècnica en això, no? I llavors el cribatge posterior determina, doncs, que si es deriven 60 persones, només 10 tenen discapacitat, val? Perquè hi ha confusió amb efectes produïts per consum abusiu de substàncies tòxiques, per fets produïts per accident traumàtic després dels 18 anys, etc., per trastorns psiquiàtrics, per molts factors que intervenen. Vull dir, llavors hi ha la idea de que hi ha una discapacitat i no hi és. Vull dir, per això des d'un primer moment vam posar com a punt de frenada aquest. Respecte al que comentaves del grup de persones residents en centres residencials, nosaltres en l'estudi l'hem inclòs perquè donava significació estadística i així s'està inclosa com a tal. El que passa que sí que és un valor que a nosaltres ens va sorprendre molt i, clar, hauríem d'apuntar a estudiar bé la dada per veure a què respon aquesta diferència, val? Que nosaltres apuntem en l'estudi reflexions en el sentit que podrien explicar, o si més no, d'alguna manera aquesta diferència. Entre altres coses, ho ha apuntat la Marian, qüestions com, per exemple, que el perfil de subjectes que estan a serveis residencials
Bueno, les característiques dels subjectes que estan a centres residencials de xarxa de serveis socials potser són persones que presenten una discapacitat, elements propis de discapacitat que perjudiquen, que influeixen molt més en el seu, en la seva qualitat de vida, vull dir, només perquè són subjectes molt, molt més identificats. No? De tota manera, sí que és veritat que clar, nosaltres aquesta informació la vam tenir de forma indirecta, per tant els professionals també són diferents que van complementar l'avaluació d'aquestes persones amb l'avaluació que, hem fet dels interns en presons. Sí que és veritat que per tot el que és l'avaluació de qualitat de vida de persones discapacitades en centres residencials, jo he dit aquesta, he dit la dada i penso que és important, ho dic per si algú té interès en tenir més coneixement d'aquesta avaluació, d'aquest informe que va fer el Departament de Benestar Social el 2011, en el qual que està recollit a la pàgina de Benestar Social i que és sobre els perfils dels serveis basats en el model de qualitat de vida en tots els serveis socials. I nosaltres vam agafar d'aquí les dades referents a aquells que estaven residint en centres residencials, que tenen unes característiques d'entrada segur que diferents als subjectes que nosaltres tenim en centres penitenciaris. Hem d'acabar, ha arribat el temps de plegar. Torno al començament. Gràcies a tots aquells que feu possible el funcionament cada dia del DAEDIT de Centre Penitenciari de Quatre Camins. Gràcies, com és obvi, a les investigadores i a totes les persones que han tingut de suport per fer aquesta investigació. Els felicito i els encoratjo. Gràcies a la unitat del Centre d'Estudis que, en fi, prema sempre en matèria d'investigació. I com és obvi i principal, gràcies a totes i tots vosaltres i confiem tenint aquesta fidelitat que us demostreu en properes ocasions, perquè sense vosaltres res d'això té sentit. Bona tarda.